Hola, què tal? Com esteu? Són 3:15 del matí. M'he despertat per anar al gimnàs. I que m'emporto un vino a Figueres, perquè he decidit que tampoc m'ocupa tant a la maleta, com que no sé quants de dies... O sigui, rotllo, és que no sé quants de dies m'he d'estar a Figueres, ara quan torni. Per tant, les fundes de les dents que m'he de posar un dia a la setmana me les estic emportant. Perquè normalment me les poso els dimecres i estan sempre a Barcelona, però... Qui lo sap, eh? Vaig al gimnàs més maco del món? Jo digo sí, o sigui... A la fi tornaré a mi, només l'ànima sap tot el que patim. Porto un temps que no sé on vaig, m'he buscat per recordar-me qui era abans. Bueno, ja està, ja he nedat. Ah, sí, que us he dit que cada dia us faria un tag d'aquests randoms. Avui faré la morning routine, que quasi no en tinc, però bueno. Primer esmorzo i després ho faig. I després recullo i me'n vaig a clot, que he d'anar a pillar el tren. Us ensenyo, vale? La meva gran rutina comença per les gotes de l'al·lèrgia, perquè si no, ara estaria plorant i no em veuríeu tan contenta. I ja està, vaig a posar-me-les. Això és tan dramàtic, vull dir, mentir-ho 3 a fora i una dins, aproximadament. Bueno, ja està, jo crec que ha estat la sort al principiant, saps? Ella, dramàtica. Mai el cabell, o sigui, quan el tenia llarg, me'l pentinava. Ara no. Vull dir, me'l pentino a demanda. Quan me'l noto molt enredat, me'l pentino. Però avui, com que he anat a la piscina i amb el cloro com que queda d'esto, doncs m'he posat això tan divino, que és Setting Curl Cream de Indola Exclusively Professional. I no sé, doncs ja està. En plan, perquè hidrata una mica, suposo. I me'l passat. I ja està. Que tampoc, és que no m'he ni pentinat, vull dir, m'he posat amb els dits i ja està. Però bueno, així té una mica de forma, és que si no, amb la piscina se'm queda com... llis, feo, no sé. I l'últim, que és com el màxim de beauty routine de la vida, és això que la mama em va obligar a comprar, que és de Biotherm Aquasource Gel. Bàsicament és, doncs, crema hidratant, perquè tinc la pell molt seca, siguem sincers, això és veritat. Pues de tenis, fora. Després fas així. I de nariz és important, i de frente també és important. I ja està. I si te sobra, pues te'l poses pel coll. I per aquí. I ja està. I després, l'altre que faig, en plan així com molt màxim, és que tinc un tònico facial hidratante del Mercadona, literalment, que si a la nit o així em noto com la pell molt greixosa, doncs agafo un cotó, això, i ja està. És que no tinc ni idea si funciona així, però jo ho faig i em quedo més a gust perquè és com fresquet. I ja està. Jo presumida, una mia. I l'últim i més important és rentar-se les dents! Bueno, a part de les mans, òbviament, aquests dies, però això ja ho estava donant per suposat que ho sabíeu. I ja està. Bueno, Oral-B sempre, i ja està. Ja no espero, ja no espero, ja no ploro, ja no ploro, ja no espero, ja no espero, ja no ploro, ja no ploro més. Torno a ser jo, torno a ser jo. Actualització. Ara sí que m'han suspès una de les classes. O sigui, ara 100% que em costaria 5 euros més al tren que no pas el que cobraria en l'altra classe, perquè clar, si només faig una classe és que no em surt 0 a compte. Però bueno, com que és dimecres que ve, o sigui, queda una setmana, perquè avui és dijous al matí, doncs xilasso. Bueno, que ara a partir del dilluns que tanquen col·les a Catalunya, doncs nada, jo crec que no els hi caldrà fer classes de mates si, com es diu, si no tenen classe de mates elles, saps, xiques? Bueno, no sé, seguiremos informando. Bueno, estic a Figueres, ja hem dinat. Total, que està sortint en Quim Torra a la tele, que al final els col·les ja tanquen demà. I acaba de dir, bueno, necessitem una mica de contingència individual, que cadascú es quedi a casa seva i fa... Senyor, el colze, Quim Torra, què és això?
Bueno, jo s'ho s'informo. O sigui, he dit que estic a Figueres, he arribat, amb el tren també hi havia un senyor amb mascareta al vagó, però bueno, estació tot normal, Figueres hi ha mercat, Figueres és normal. Han vingut els meus avis, no els he saludat, que primer han dit això que tancaven les escoles a partir de dilluns, a l'hora de dinar ja han dit tanquen les escoles a partir de divendres, per tant, amb la mama ja ens estem fent horari de que un dia netejarem vidres, l'altre a la cuina, l'altre no sé què, perquè tant per tant hem d'organitzar el temps, saps? Demà anem al súper! O sigui, hem d'anar al súper perquè hem d'anar al súper, saps? Perquè vull dir, la mama no tenia previst tenir-me a mi a casa 2 setmanes. Normal que haguem d'anar al súper. O sigui, jo havia de tenir un examen d'història la setmana que ve i 3 la setmana següent, ¿vale? El d'història la profe ja ens ha dit que ella no creu correcte fer-lo online perquè canviaria molt el tipus d'examen i la seva forma d'explicar i bla bla bla. Per tant, el d'història de la setmana que ve el tinc posposat com per el 18 d'abril o el 25 d'abril, no sé, un d'aquests 2 dies. És un puto dissabte a Barcelona. Bueno, que no sabem què farem a l'abril, ja, però de moment està per l'abril a Barcelona. Després, 2, no ens han confirmat 100%, però creiem molt que com pinten les coses els haurem de fer el mateix dia, o sigui, tipus, el dia 23 i el dia 25, a l'hora que els hauria d'haver fet, doncs els faré online des de caseta. I el quart, ens acaben de dir ara mateix que, o sigui, per a l'assignatura aquesta fèiem seminaris que comptaven com un 15% comptaven un 25% als seminaris i un 15% comptava una redacció que vam fer de 250 paraules i després la resta de l'examen. Doncs ens han dit que no hi ha examen, que els seminaris han passat de comptar 25 a 50 i la redacció que havíem fet, o sigui, la podem tornar a penjar perquè, o sigui, l'hem de tornar a enviar 100%. Ens donen fins al dia 27, que és el dia que haguéssim fet l'examen, saps? Doncs tenim fins al dia 27 per tornar-la a entregar i pot ser més llarga ja que t'hi jugues com la meitat de la nota i pots fer-la del mateix tema o canviar si creus que no és adequat, saps? És que jo no m'enfio de la meva, saps? Vull dir, és que era una cosa que aquesta redacció, la resta d'anys, té una nota mitjana de 5. Vull dir que la meitat de gent aprova, la meitat suspèn i jo no m'enfiava de la meva perquè me'l vaig, no sé com mig inventar, perquè és una assignatura molt sui generis. I ara que em conti la meitat de la nota a la redacció aquesta, que la nota mitjana és un 5, és que en quin moment, Però és que què faig jo amb la meva vida? Bueno, si us heu d'estar molt de temps a casa, m'estic llegint un llibre, que no sé com es diu, que m'està agradant molt. És de l'autor del Noi del pijama de ratlles, i és molt original. A través de metàfores trenca estereotips, que estan molt bé. Com que no diu res, però ho deixa entendre tot, i tu ja pilles, i no sé, està molt bé, en plan, sobre acceptar-nos tal com som i aquestes coses. I també estic veient drama, The Place, que està bé, la sèrie, i què més? Ah, sí, bueno, els llibres d'en John Verdon. És que aquests fa molts que van sortir, però tot just m'he llegit el primer, però suposo que la resta també estan bé. Que la mama portava anys dient-me que me'l llegís i me l'he llegit i ja està bé. Avui vaig al cine, si no el tanquen, amb el papa, a veure Parásitos. Que encara no hi hem anat, anem molt tard. No és que faltin coses, però tampoc no abunda. Vull dir, la fruita està molt acabada. Tampoc és tan exagerat. Shout-out a la mama, que tothom està comprant menjar per ell i la mama està comprant xutxes per la piula. Like. Bueno, hem anat al súper avui perquè al final hem decidit que, mira, millor hi anàvem ara i així ens ho traiem de sobre. I hem anat al Lidl i hem comprat coses, però tampoc... Ai, hem anat a l'Aldi, perdó. I com es diu, i hem comprat coses, però tampoc així a lo loco, però hi havia gent que realment emplenava el carro, en plan, vamos a cogerlo todo. O sigui, sí que hi havia coses acabades, però res exagerat. Vull dir, encara hi havia de tot, podies pillar. Però clar, això és un Aldi, un Mercadona o un Esclat potser és diferent, saps? Bueno, acabo de tornar del cine amb el papa, que es consti que el cine era en plan, o sigui, només d'entrar hi havia el cartell que posava tipus, com diu la Generalitat, com que és un espai tancat, només hi pot haver 1/3 del seu aforament habitual. I a l'hora de comprar les entrades ja et deien que si volies tenies desinfectant de mans i la dona, en plan, cada vegada que t'agafava les monedes, se la rentava ella, vull dir que ho veies, saps? Perquè el vidre, vull dir que vigilaven força. I que et deien que tot i això, que al ser menys gent, que ens poséssim tots separats. O sigui, jo no he de fer recomanacions, feu el que creieu convenient i ja està. Hem vist Parásitos, estem una mica en xoc, perquè no ens esperàvem això. Vull dir, no sé què m'esperava, però vull dir, o sigui, segons el papa, és una espanyolada feta per coreans i cola més. Però que creepy la peli i ja està. Bueno, també és una recomanació més, si la voleu veure, la podeu veure. I recordeu, renteu-vos les mans! Adéu, fins demà.